divendres més ens asseiem a taula disposats a escoltar i aprendre com alimentar-nos de forma més sana, més saludable amb la coach nutricional Astrid Barquer. Molt bon dia, Astrid. Bon dia, com esteu? Avui ens proposes com organitzar els menús de tota una setmana per aconseguir aquest objectiu del qual parlem divendres a divendres, que és menjar sa i de manera més saludable i millor per la nostra salut. Avui és hora, Avui és hora, sí. És la clau de tot plegat, no? Avui una bona organització. Sí, jo penso que sí. Sempre parlo que per menjar sa cal organitzar-se bé. En realitat, per viure sa cal organitzar-se bé, perquè al final el temps, les 24 hores són les mateixes per tothom, no? Falta veure com ho reparteixes perquè tu puguis arribar a fer-ho tot. Hi havia un text que s'enviava per WhatsApp i també ho vaig veure per les xarxes socials, que era molt divertit, dir si haig de beure tants litres d'aigua, si haig de fer tanta estona d'exercici físic, si haig de dormir tantes hores, si haig de tot això, i a més vaig al metge i li dic que estic contracturada i em diu, és que està estressada, diu, clar, no? Doncs no donava el dia, clar, les 24 hores no per fer totes les recomanacions que ens dieu, no? Doncs al final no ens dona la vida, no? Bé, doncs era una mica el còmic d'això. Com organitzem els menús per menjar sa? Doncs el primer que ens cal és informar-nos. I per això, avui en dia, tenim una de cal i una d'arena, no? És a dir, un avantatge és que tenim una porta oberta a la informació, que és internet. Immensa, però la part no tan bona és que és tan immensa que moltes vegades no sabem si allò que hem trobat és correcte o no. Aleshores, vigilar molt bé les fonts de les quals ens estem informant, seguiu a professionals del món de l'alimentació, doncs, que sabeu que tenen una formació i que hi ha un bagatge al darrere, que no són gurús, no? Que treballen conjuntament amb altres professionals que sí que poden assessorar bé, i llegir llibres i buscar programes. Avui en dia hi ha fins i tot canals de YouTube amb els quals pots aprendre moltíssim, no? Però cal vigilar bé quina és aquesta informació que estàs rebent. Però la informació és bàsica per poder-ho fer. Un cop tenim aquesta informació, anem a ordenar-nos, perquè aquest ordre del que parlàvem introductòriament és la clau perquè nosaltres puguem menjar bé, i després ho puntualitzaré, però cal que ens fem uns horaris on en aquest horari hi hagi aquestes estones dedicades a la salut. Sí, ens hem de programar. Sí, és una mica com el col·le, saps? Necessitem cronograma. De 9 a 10 català, de 10 a 11 mates, doncs jo penso que sí. Si no ho vols escriure, i òbviament serà molt flexible, perquè també hi pot haver imprevistos o altres coses, i sobretot si treballeu a torns i no teniu uns horaris fixes, és més complicat, però no és impossible. Aleshores, tenir uns horaris i una planificació és vital per poder anar organitzat i, per tant, menjar sa. I un cop ja tens aquests horaris i aquesta planificació, que després puntualitzarem, cal ser molt perseverant, perquè al final l'alimentació saludable s'aconsegueix menjant sa cada dia, i és aquesta constància i aquesta perseverància el que ens farà començar-nos a notar millor. I de fet, tu no et comences a notar millor fins que no portes 3 setmanes seguint una organització alimentària. Abans de les 3 setmanes encara no ets capaç de notar res. Per tant, cal perseverança i paciència. Correcte. Per començar a notar aquests canvis. És que les coses de salut van lentes. Ens agradaria que anessin més ràpides, però el cos és una màquina complexa i necessita el seu temps. El metabolisme necessita el seu temps, els nostres hàbits necessiten el seu temps per consolidar-se i també per treure els mals hàbits i no patir aquests desitjos de tornar-hi. Aleshores, això vol una certa constància i, ja us dic, com a mínim 3 setmanes perquè comencis a notar-ho tu. 4-5 perquè ja es comenci a notar els més propers, i 12 setmanes ja t'ho nota tothom, perquè se't nota per fora, ja no només amb el pes sinó amb la pell, amb l'humor, amb tot, però necessites aquesta constància, i això vol dir que d'aquestes 3 setmanes, si un dia falles, llavors són 3 setmanes i un dia. Sí? Clar, sí, m'enteneu? És a dir, no val 3 setmanes, però hi ha dies que he fet el que he pogut, vale, doncs llavors seran 3 setmanes més els 3 dies que no hagis pogut complir-ho, no? I així sovint el problema és el cap de setmana. Sí, i la vida social. També. La vida social és el que usa més, perquè socialment no ens mola cuidar-nos. Socialment ens mola descuidar-nos, no? Fer cerveses, fer gelats, anar a sopar fora, greixos, totes les festes que se celebren al voltant d'una taula, que són la majoria, sempre les festes van lligades a un àpat, a un menjar tradicional, etc., no són mai saludables. Oi?
Oi. No? Dijous gras, que ara va ser papa, què fèiem, no? Vinga, fins les celles de truites, botifarra d'ou, tal, no sé, Nadal, fins les celles de dolços, greixos, processats, alcohol, no? Totes les festes van amb això, no? La mona de Pasqua, vinga, xocolata, i així totes les festes. Llavors, clar, jo entenc que costi, per això us dic que s'ha de ser flexible, però al final dies que fem festes són puntuals. Ara, si tu tens per costum sortir cada divendres a sopar, llavors busca alternatives de restaurants saludables o plats saludables que puguis consumir als restaurants on habitueu, perquè si no sí que és molt complicat. No val fer-ho bé de dilluns a divendres i al cap de setmana, mira, com que és cap de setmana... No, de fet això és pitjor, perquè el teu metabolisme va boig, llavors. No? I això m'ho diu molta gent, no, jo de dilluns a divendres em cuido molt, barretes, proteïnes i totes aquestes marranades, que això no és cuidar-se, però bé, que tenim això ficat al cap per culpa del màrqueting que ens venen, i després al cap de setmana em deixo anar perquè és la meva felicitat. Bueno, si tu ets feliç així, endavant, però està clar que això no és saludable. Llavors, valora a la teva balança si prefereixes. I també us dic una cosa, quan aconsegueixes una vida saludable amb una constància i amb uns hàbits, acabes sent molt feliç, perquè això et reconforta molt, perquè et trobes tan bé que et permet rendir tant amb tot, no només, no? Amb tot, ets més eficaç amb tot, que això ja t'aporta també una felicitat, però cal ser perseverant per arribar-hi. Llavors, com ho fem? Això, perquè ens deies, feu uns horaris per destinar a cuinar. Correcte. I els menús també els organitzem setmanalment, per exemple? Per començar, els qui sou família i viviu amb més gent, es cuina el mateix per tothom. Això no és un restaurant. Però les necessitats nutricionals de cadascú són diferents. Bueno, doncs tu, si et vols aprimar, no et mengis 6 croquetes com el teu marit. Te'n menges 2, m'explico? Les croquetes no seria un bon exemple de menjar saludable, però el que es cuina és el mateix. Vinga, va, croquetes de mill. Però em refereixo que el que es cuina és el mateix. El que passa que les quantitats variaran segons les necessitats de cadascú, òbviament, però el que es cuina és el mateix. I jo convido a la gent que a vegades els hi ha sortit una al·lèrgia alimentària amb algú de casa, no? Li han diagnosticat celiaquia amb un fill, que tots facin l'esforç de menjar tots plegats coses sense gluten, naturals, no comprades, processades de marques sense gluten, que són molt cares, i descobriran que potser tots ells es troben millor també. Perquè al final, com més igual mengem millor, i a nivell del nen, en aquest exemple, no? Doncs també se sentirà més inclòs, no? Més acompanyat amb tota aquesta problemàtica. No tan bitxo raro, no? Clar, no, i el que no pot fer la persona que cuina a casa és fer de restaurant, i per als nens fer una cosa, per al marit que és esportista una altra, i per això que em vull aprimar una altra, perquè això és de bojos, i sempre hi ha el dia que no tens temps de fer 3 menús diferents i tires de la pizza Tarradellas i et saltes la dieta i et saltes el tot, no? I la perjudicada sempre és la que cuina. Correcte, sí, o el que cuina, això ja no va de gènere, sinó de rols a casa, no? Llavors, es cuina el mateix per tothom. I el que sí que us recomano, que això forma part d'aquesta organització, és que un dia a la setmana el dediquis a cuinar. I quan dic un dia a la setmana vull dir aquella tarda que saps que no tens cap activitat i que la pots tenir una mica tranquil·la i que pots tenir 2 hores seguides d'estar a casa sense massa xou, doncs aquelles 2 hores les dediques a fer aquelles coses que et deixes cuinades a la nevera. Per exemple, el brou. Per exemple, un paquet de cereal cuinat, arròs, mill, quinoa, el que vulguis, ja te'l deixes cuinat en allà, que després el pots fer servir per el que et sembli, no? Per acompanyar, per saltejar amb verdures, per posar dins el brou com si fos una pasta, val? Per el que sigui, però tu ja te'l deixes cuinat. Hi ha molta gent que ho acostuma a fer diumenge a la tarda. Quan els hi vagi bé, cadascú que s'organitzi com pugui, no? Jo a casa meva el dimecres a la tarda sé que no hi ha extraescolars i no haig de fer de taxi amunt i avall, doncs és el meu dia d'estar a casa, més relaxada, i per tant sé que els fogons els tinc encesos i van fent. Jo estic per casa fent altres coses, que la cuina no sempre vol que estiguis tota l'estona mirant el fogó o el forn, no? Tu pots estar feinejant, fent altres coses, però saps que estàs vigilant-ho, no? Després també aquells cuinats més llargs, com si et cuines el llegum i no el compres de conserva, o bé algun cuinat al forn que també porta més temps, doncs que és aquell dia que te'l deixes fet. Si veus que l'has de menjar properament, el poses a la nevera, i si has de tardar una mica més, el deixes al congelador. I després ja el descongelaràs i l'escalfaràs. Però el cuinat ja el tindràs fet, perquè així saps que si un dia arribes tard, cansat i sense ganes de cuinar, això ja que suposava més feina, ja t'ho has deixat fet. Això requereix organització, perquè has d'haver planificat els menús i has d'haver comprat el que necessites. Correcte, i aquí és el següent punt, que és que anem a planificar-nos què és el que mengem cada dia. Primer de tot, per aquesta planificació ens cal una taula de què mengem a diari, però a nivell general, amb grups alimentaris, no? I en aquesta taula
doncs sabràs quin dia menges la verdura crua, quin dia la menges en crema, quin dia fas sopa i quin dia de les proteïnes doncs et reparteixes, quin dia fas ou, quin dia fas peix, quin dia fas carn, i ho tens ja general. Després d'aquesta taula general que tu tens ben repartida, equilibrada i saludable, tu cada setmana l'agafes com a plantilla i dius, vale, aquesta setmana el dia que ens toca peix blau, què mengem? Mengem sardines, mengem seitons, mengem salmó, mengem tonyina, què fem? I és una cosa que a més ho fas en família, jo ho recomano, no? És a dir, seiem tots junts o mentre estem sopant o mentre estem esmorzant el dilluns al matí, decidim què és el que mengem perquè tots puguin participar i així per tothom sigui doncs, un menjar més a gust perquè tothom ha participat en la decisió, no? I llavors específicament tu ja fas que cuines. El dia que et toca llegum decideixes si fas llentia, mongeta, cigró o soja, però ja ho especifiques. I mentre estàs fent aquesta taula específica del que cuines, i aquí veu l'altre punt, vas fent paral·lelament la teva llista de la compra. Perquè tu estàs a casa mentre ho fas, vas mirant què et falta dels armaris i del rebost i de la nevera, i allò que no tens per complir amb aquell horari, amb aquella planificació que t'estàs fent, doncs ho apuntes a la llista de la compra. I quan vas a comprar, fas una compra molt més senzilla, no gastes tant perquè no compres els porcis, val? Per tant fas molt menys desperdici alimentari, és molt més econòmic i economitzes molt el temps també, perquè vas directe a el que busques, que ja ho tens apuntat, i fora. I no estàs tan exempt als desitjos que tinguis en aquell moment perquè tens gana o perquè fa estona que no menges o perquè hi ha una publicitat que et crida i et diu compra'm. Val? Llavors, la llista de la compra ben feta, i tu en aquest horari que ja tens del dia de cuinar també tens planificat el dia que fas la compra. Si tens una casa gran i et pots permetre un cop al mes, formidable. Si no la tens, també per comprar els frescos i això, un dia a la setmana. Quin és el dia que quan passes a buscar el nen a no sé on, passes per davant de la peixateria i pots comprar el peix? Quin és el dia que quan tornes amb cotxe de futbol, ho estic inventant, però pots passar per davant del supermercat i pots entrar i fer la compra? Llavors, tu ja saps que el dia que cuinaràs és a posteriori d'aquests dies de la compra i tu ja tindràs tots els ingredients que t'hauràs planificat, però això ha d'estar pensat. És a dir, quin dia m'organitzo i penso que menjo, quin dia ho vaig a comprar i quin dia ho faig. És qüestió de temps, al final. De com l'organitzes el temps, perquè comprar tots hi anem. Sí. La pots fer online, la compra, no cal que hi vagis presencialment. Avui en dia hi ha multitud d'opcions, no? Però el cas és que has de pensar quin moment la fas perquè estigui ben planificat. Llavors, un cop ja tens aquest ordre, no? aquest horari i aquesta planificació, primer més general i després més específica, anem a veure com repartim aquest menú, val? Anem a donar algunes indicacions. Ja sabem que per menjar bé cada dia, a l'àpat hauria de tenir el famós mètode plat que he explicat 300 vegades, però que repeteixo per si hi ha algun oient nou, que és el 50% del que mengem ve de la fruita i la verdura, val? És a dir, les fruites de postres també entrarien. El 25% són carbohidrats, que són cereals i totes les verdures midonades, i l'altre 25% ve de la proteïna. I aquí entrem en com repartim la proteïna, que és el ganquer de la dieta saludable. La proposta que us faig és dels 14 àpats principals que tenim, vale? Dels 7 dinars i dels 7 sopars, 2 dies mengeu ou. Un dia ou potser, l'altre en truita, l'altre... diferents formats, però 2 dies es menja ou com a aquest 25% de font proteica. Els altres 2 dies, peix blanc. 3 dies, alguns dies de dinar i alguns dies de sopar, peix blau. 4 dies, llegum. Recordeu que el llegum, perquè sigui una proteïna completa, s'ha de menjar conjuntament amb algun carbohidrat, que si feu el mètode plat ja ho fareu, però ho puntualitzo. 2 dies carn blanca i, com a molt, un dia a la setmana carn vermella. I si pots un dia cada 15 dies, millor. Canalla inclosa? Canalla inclosa, i tant. Llavors, això suma 14. I és com repartiríem les proteïnes, val? D'aquesta plantilla generalista. Val? Després ja decidiríeu com ho feu en cada moment. I llavors, de quantitats, com ho fem per menjar sa? Doncs el millor és anar a fer una inversió amb un nutricionista, una hora que li diguis, mira, som tants, tenim aquestes edats, aquests pesos i aquestes alçades i tenim aquest modus vivendi, quan hem de menjar de cada cosa, i que t'ho faci personalitzat. Això és l'ideal i són 45 euros d'una hora d'Skype amb Vitam Pleni o amb qualsevol altre professional que vulgueu. A la carta, És una inversió necessitats familiars. Correcte, però que t'ho personalitzin. Però, si no voleu fer aquesta inversió, hi ha un mètode que es diu el mètode mà, que us pot orientar a quines quantitats necessitem. I és
tot allò que són làctics s'ha de menjar el que suposa els 2 dits índex i cor junts, vale? De quantitat, per formatges i tot això. Els de costat del dit gros, si... Correcte, els dos següents. Els de Jesucrist, oi? Que fa la forma així. Els carbohidrats, patates, cereals, etc. La mida que hem de menjar és la que ocupa el volum del nostre puny tancat, val? Quan fem la pedra del paper estisora i puny. La proteïna, la carn, el peix, ou, ha d'ocupar el nostre palmell de la mà pla sense els dits. Només, diran-nos ara mateix. I un dit de gruix, vale? No val fer-ho així i un gruix supergros. No, val? Aquesta seria la quantitat ideal. Cadascú té la seva mà, també les persones més grans probablement tindran la mà més gran, d'acord? De fruita i verdura, ja ho sabeu, un grapat, el que t'hi cap en una mà, de fruita, el que t'hi cap en una mà, i de verdura el que t'hi cap amb dues fent la cassoleta, aquesta forma així. Tànega? Sí, això diran molts ara també. Clar, no, bueno, però és que això correspon al 50% del plat i el puny i el palmell de la mà suposa el 25 i 25%. És que moltes vegades la verdura és residual i en molts menús escolars també. 4 fulles d'enciam i 2 olives i ja compleixen. El dels menús escolars, un dia, no en puc parlar perquè em fotran a la presó. Aleshores, per últim, cuineu en família. Sí, la clau per poder fer un menú saludable és fer-los partíceps també a tots ells, és a dir, no pot ser que només una persona se l'encarregui de la cuina, pot ser que tingueu els rols més repartits, però que tothom hi participi d'alguna manera i que tothom col·labori una mica en l'elaboració, en aquest cuinat, que sigui una estona de família tots junts, del marit també, dels fills també, perquè així li donen més valor a tot allò que estan menjant, perquè saben la feina que dona i n'han sigut més conscients en l'hora de participar-hi, i també perquè és la millor manera de fer educació alimentària, que ells puguin veure què hi ha en cada recepta, quins ingredients estan menjant, i mentre ho cuines que puguin veure quina és la naturalesa de cada cosa, que si no, no saben ni d'on ve la pastanaga. Astrid Barquer, moltes gràcies per explicar-nos com organitzar aquests menús saludables. Ara ja no tenim excusa. A veure, ara falta posar-ho a la pràctica, que és la part difícil, la teoria és fàcil. Gràcies, bon cap de setmana. Igualment.